Llavors aquest grup m'ha ajudat a poder tirar endavant, sobretot amb tot el que tinc a sobre. Dono gràcies per estar amb vosaltres. Bueno, per mi el grup d'Aires ha suposat una connexió diferent amb les persones amb les que em veia a les reunions d'ajuda i m'ha permès poder fer les coses que m'agraden en companyia i no en soledat, que és el que jo feia. Ha sigut com donar un aspecte positiu, trobar un aspecte positiu amb el companyerisme de totes i poder aguantar una miqueta millor tot el que representa aquesta malaltia i tot plegat. Hemos conocido un grupo de personas, cada vez somos todos cuidadores y la verdad que lo estamos pasando muy bien. I estic molt contenta perquè he trobat unes persones molt agradables. A mi em va molt bé venir, em trobo molt més bé des que tenim. Es el camino que has de seguir y que seguirás. Encontrarme con gente que piensan lo mismo que yo o que están pasando el mismo problema que yo y me están pues ayudando pues mucho. M'estic molt distreta perquè jo no sortiria, No sortiria. Surto obligada perquè haig de sortir. I així jo m'obligo a sortir amb vosaltres. I m'ho passo bomba. M'ho passo bomba amb vosaltres. Estoy muy contenta, he encontrado un grupo fabuloso que a mí me ha ayudado muchísimo a aceptar la enfermedad de mi marido. Significa muchísimo verlas a todas, ver todos el problema y en forma positiva ir para adelante, ¿verdad? Tratando de superar todo esto, poder vivirlo, ¿no? Lo mejor posible. Ens dona vida perquè tenim un motiu per sortir d'on estem enclaustrats. Estoy encantada. Para mí ha sido un soplo de vida, porque estaba obligada. Y esto ha sido para mí la vida, pues que un soplo de vida que es que no lo tenía. Un matrícula d'honor. Dono gràcies per estar amb vosaltres. Gràcies a todos. O sigui que felicitats a tots. Us estimo molt. Ha sido lo mejor que me ha pasado en esta vida. Y viva la amistad.